Hola amics i amigues, estem en el Pinar de la Vila, en Alfafara, i a la Generalitat ja se li ha ocorrit la brillant idea ja de netejar les serres perquè els pins no es cremen i estiguem més tranquils en estiu. I entonces, així he notat pel camí del mig, no per la dreta ni per l'esquerra, pel de mig. Què han fet? En vez de netejar tota la brossa que tenen els pins, podar-los, per exemple, i llevar tota la brossa que tenim acumulada per la serra, com podeu veure per allà dalt, que pugen fins a mitjan dels pins, hem anat a lo fàcil i a fer la mà. M'he agarrat i hem començat a tallar pins. Així els pins no mos cremen. Però estem parlant de pins que el més jovenet té 40 anys. En vez de tallar tota la brossa i podar-ho per el pi i tallar la brossa per baix, no, anem a tallar pins. A veureu. Això és de pena. I ahí està el resultat. Tonellades i tonellades de madera que alguna maderera pues, reaprofitarà, se s'endurà, farà algo. I els pins del Pinar de la Vila, pues, ahí estan. En vez de netejar serra, tallem pins. Sempre n'hi ha lumbreres, en la Generalitat sempre n'hi ha lumbreres. Per ahí para cadal és el que s'hauria de netejar. Per ahí, mira, mira, mira com estan els pins. Mira com estan els pins. Però no, els tallem i hem acabat. En vez de netejar tota la brossa eixa que tenim per ahí, que és el que fa que s'encenga la serra. I el pi podaet. Mare. I quin ferra, mà. Com podeu veure, ahí mig, el pinar tot ple de brossa, pins de salsa parrilla hasta dalt, però el bo és que estan netejant a la vora el camí. A la vora el camí, com podeu veure, hi tenim el camí i no escalfen el cap. Al costat del camí, i així mos costa poc de treure els pins i tot el que n'hi ha per ahí va camunt, doncs tot això es queda ahí. Pins, però ja dic, 70, 80 anys, tallem el pi, ja no es crema aquest pi. Ahí baix podeu veure l'impressionant muntó que han fet de pins. I a la marxa. Un fer la mà, che. No es prenen les coses en serio. I ahí està el problema. Netejar a la vora del camí, que ho tenen facilet. I ahí està. La serra per netejar. A la vista, el que veu la gent, ai, que guapo, que bonico. Aquests pins en concret poden tindre 70-80 anys, com podeu veure ahí. Són uns pins tremendos. I entonces què han fet? Pues tallar pins, i així ja no se cremen.